A Vigues, la rua de Carnestoltes ha acabat al pavelló municipal, on ha continuat la festa. Un espectacle infantil enmig de la pista ha animat la tarda i els que més n'han gaudit han estat els més petits. Per un dia s'han convertit en vaquers, princeses o superherois. Jo vaig disfressada d'àngel. Jo vaig disfressada de gòtica. Jo vaig disfressada de cantant. Jo de monstre zombi, perquè m'agrada els monstres. Jo de Zorro Generació Z, perquè m'agrada molt els superherois. Jo de la Claudine de Monster High. Jo de Xina. Anem disfressats. Amb un pavelló ple de gom a gom, no només els menuts han lluït les seves disfresses. Els grans tampoc han volgut perdre l'oportunitat de fugir per un dia del vestuari habitual. Anem disfressats de vaqueros. Som una colla de Mollet que han vingut a passar el Carnestoltes aquí i han fet els disfressos nosaltres mateixos. Sobretot pels nens, perquè disfruten moltíssim i s'ho passen força bé. I és que per Carnaval fins i tot les mascotes s'uneixen a la festa.